Potser hi ha una anècdota que vaig viure ara fa pocs anys quan vaig haver d'acompanyar el doctor Tabernero en un viatge, vam estar junts a Boston. També tenia a veure aquell viatge en l'aposta conjunta que estem fent el BIO i la Fundació La Caixa en la creació del nou Caixa Research Institute, que també permetrà generar aquests vincles. Doncs en aquell viatge vam seure amb el director de l'Institut d'Oncologia de l'MIT i el doctor li va dir al doctor Tabernero és un honor tenir el director de l'institut que més assajos clínics al món promou, no? I això que li diguessin en aquell entorn de segurament el hub biomèdic més rellevant que nosaltres veiem en el món, per mi va ser una manera de dir clarament des de fora visualitzen l'impacte del bio, inclús més enllà, que moltes vegades ho veiem des de casa.